Estimats xiquets, torna a estar de mestre perquè ja fa mesos que ningú vos fa classe. Sí, fra Mariano, tenien ganes de veure'l. Gràcies, xiquets. Avui explicaré una història que potser els han contat els seus pares, però que jo vaig tindre la sort de viure de menut. Es tracta de la Santa Creu. Sí, conta'ns aquesta història, que ens agrada. Miren, en 1787, quan jo tenia encara 6 anys, Francesc Galvis es trobava a València amb el seu nebot, el germà Fèlix d'Albalat. Allí escoltaren predicar a un frare molt conegut per tota Espanya que es deia Fra Diego de Cádiz. Este volia que col·locaren creus en els llocs més alts de les poblacions. Estos dos, en escoltar-ho, pensaren que això mateix es podria fer al poble. I què feren? Anaren a una fusteria que es trobava a prop del mercat, al costat de la llotja, i triaren la millor fusta per a fer una creu. I com la portaren a Estivella? Quan va estar acabada, la conduïren al convent de Caputxins, a on ja no estava Fra Diego de Cádiz, però la beneïren en el seu nom i li posaren una relíquia de Lignum Crucis. També els donaren indulgència per als qui resaren l'oració «Sant Déu, Sant Fort, Sant Immortal, allibereu-nos de tot mal». Després carregaren la creu fins a la casa de Francesc Galvis. D'allí la passaren a la del Joan Batiste Obrer, qui era l'arrendatari del baró, per decidir el que havien de fer. I què pensaren? Que eixirien al Sant Demà, el 18 de març, cap a la muntanya per trobar un bon lloc on situar la creu. I el trobaren? Sí, al principi no tenien clar si plantar-la en la muntanya de l'Albarda o algun altre també principal, però al remat decidiren portar-la al Garbí. I què va passar? Mentre descansaven, d'una manera accidental, es va declarar un incendi on es trobava la creu. Tots pensaven que anava a passar el pitjor i que esta es cremaria. Però quina sorpresa es portaren quan en passar tot comprovaren que en el rogle on estava la creu no hi havia passat res. I què més va succeir? Bé, com ja era molt tard, decidiren plantar la creu al Sant Demà, que era 19 de març, dia de Sant Josep. Estarien contents els d'Estivella aquell dia. Clar, a més l'arrendatari, el senyor Obrer, va fer 2 calderes per a tots. I des d'aquell any se celebra eixa festa? Sí, al principi s'encarregaren els familiars de Francesc Galvis de fer-la, però ara ha nascut una confraria de clavaris i majorals, perquè tots els anys es festeja la Santa Creu. I què feren per a protegir la creu? Primer construïren un xicotet ermitori amb 3 arcades exemptes, però ara, no fa molt, n'han tancat totes menys una i han reformat la coberta. Quina història més bonica! Jo tenia quasi 7 anys, però no l'oblidaré mai. A mi també m'haguera agradat estar allí, fra Mariano. Bé, xiquets, ara arriba el moment d'acabar la classe d'avui. Però abans vull repassar aquelles oracions que els vaig ensenyar fa temps. A veure, Arbiol, comença a dir-me-la.